de València. I només baixar i hem tirat petardos. Hem vingut per les falles, però les desmunten demà i demà passat. O sigui que encara no hi ha res avui. A veure què trobem. Jo no sé si estem a les falles o a la Fèria d'Abril. O és Nadal. Avui estan muntant les falles. Aquesta nit, entre avui i demà, no era? Però bueno, que ja es veuen allà a fons figures. És una falla infantil de la que hem vist abans i estan els nens posant les pedretes a terra. Aquí són totes les figures que encara han de posar. Tots els panelets que tenen per aquí, també. Aquí també estan acabant de muntar, però l'important és que tenen aquí menjar, perquè clar, vull dir, és important menjar. I els pots de pintura aquí al costat per si suposo que al muntar doncs cau una mica de pintura o alguna cosa. Aquesta de pinta és interessant perquè aquí veiem un senyor Nàpies. Tinc una cosa de dir. Allà hi ha corones de flors. Ui, aquesta deu ser interessant! Hem arribat a la plaça de l'Ajuntament, on fan aquí la gàbia de les mascletades. Vindrem? Jo crec que no. Jo ja en vaig tenir prou de pum-pum. El dia 30 de desembre a Centelles, a la festa del Pi, amb tots els galejadors. Però no cal estar aquí davant per no veure res, perquè total, veus fum. I aquí hi ha les falles, la infantil i l'adulta de l'Ajuntament. Que jo diria que no participen al concurs. Està molt guai aquesta infantil de l'Ajuntament. Ara just estàvem comentant de com pot ser que cremin les falles aquí al mig a 2 metres de les cases. I a més, façanes acabades de pintar, que per molt que remullis acabaran negres. Però hem vist que aquí hi ha una senyal molt interessant, que diu que està assegurada contra incendios. Saber de quin segle és. Però ei, cap problema. Bueno, doncs aquí tenim a la senyora aquesta, la mare de Déu dels Desemparats. Perudeta. Òbviament encara no té flors. Per què? Encara no li ha portat. Però tot això s'omple de flors. I veig que allà n'hi ha més. I allà s'omplen més flors. Estàvem passejant per València i que aquí hi ha el Palau del Marquès de Dosaigües. Bueno, no està mal. Està guai. Val 3 euros l'entrada. Estem a la plaça Redona. M'encanten les places així amb fonts al mig. Això, vist des de dalt, sembla que una nau terrestre hagi quedat aquí, enmig del centre de València, ha sigut un forat rodó i hagi quedat aquí. Les paletes per la nit es tanquen. I allà es veu l'església de Sant Vicent, crec que era. Hem entrat al Palau de la Generalitat, que avui ja es pot visitar, aquests dies de falles. Venim d'aquella sala d'allà que hi ha com una mini exposició de ninots de falles petits, una mica d'història, i ara anem a fer la visita al Palau. No sé quina sala és, perquè si ho posa no ho he vist. Potser no ho posa, però està molt guai. Aquí són com balcons. Estem fent el guiri total. Ara hem entrat a les Torres de Serrat, que jo no sabia que es podia pujar. I aquí estem.
€2 entrada general, €1 entrada reduïda i gratis i no sé què. Hem parat a dinar i just són les 2 fent la mascleta, allò que tinc zero ganes de veure. I està allà al mig del fum. I hem demanat arròs a banda, a veure què tal. Arròs a banda, que pues, molt a banda no és, la veritat. Hem preguntat, ¿això es de arròs a banda? Ens diuen sí. Pues, y pones que de a banda solo le queda el nombre. Pues no me digas. Era una paella de marisc, perquè, vamos, si us he demano paella normal. Estem a l'església de Sant Nicolau, la capella Sixtina de València. L'entrada val €10 i entra amb l'audioguia. I l'audioguia diu que era una antiga església d'arquitectura gòtica que per X motius la van acabar decorant molt barroca i que quasi no es veu que sigui gòtica. O sigui, l'arquitectura que té és tot molt columnes grosses. L'únic que es veu gòtic més o menys podrien ser els arcs que hi ha al sostre, perquè no són rodons, però segueixen molt gruixuts. Tot i que també les finestres que hi ha a dalt de les capelles laterals sí que són, i el rosetó sí que són també gòtiques per la forma que tenen i l'amplitud del rosetó. Aquesta és l'entrada a l'església de la que hem de sortir. Un passadís secret. Que suposo que deuen tancar aquesta porta i llavors no passa ningú. Anem a entrar a la llotja de Messega, que a mi per fora em recorda molt la llotja de mar que hi ha a Palma de Mallorca. I diria que per dintre és molt semblant. Alguna relació deuen tenir. A mi digueu-me el que vulgueu, però jo aquestes columnes les he vist a la llotja de Palma. El senyor de l'audioguia acaba de dir el que jo fa rato que dic, que és igual que la llotja de Mallorca, que recorda molt a la llotja de Palma. Bueno, i hem descobert el tema aquest de Mallorca, més o menys. O sigui, primer es van fer la llotja de Mallorca, que van acabar en 1447, i aquesta d'aquí, la primera pedra, la van posar a 1480 i alguna cosa. O sigui, la de Mallorca podríem dir que és com potser la idea que van tenir, i llavors aquí van fer com la còpia més o menys de la sala, que és la que hi ha allà darrere, aquella porta allà. Hem arribat al lloc més boi de València. Gulliver. Són tobogans. El Gulliver és fet de terra i els tobogans són part del seu cos. I ara ens tirarem. Aquí venia quan era petita, vam venir. Cada vegada que he vingut hem anat venint. Però abans no estava així d'adaptat. O sigui, era això aquí al mig del riu i ja. I ja no hi havia res més. Ara ja està com millor, no? Hi ha taquilles també, o lavabos. És gratis, és gratis! El mejor de València, sempre que venim, s'ha de venir aquí, perquè si no, no hem vingut a València. Gulliver. Hem anat fins a... Realment anàvem al Gulliver, però al costat del Gulliver hi ha la Ciutat de la Ciència i les Arts. I allà al final hi ha com... Bueno, no es veu, però hi ha com molta gent i que diuen que són com les diferents colles, no sé si dir-li colles, de les falles, o els carrers, o comparses, no sé com es diu. Si ho sabeu, m'ho escriviu als comentaris. Però... estan com tots allà, estan anant tots cap allà i no sé què deu passar. Anem a averiguar-ho. Per cert, Andor està gravant aquí, Dar Segador m'ho va explicar, això. Que estàvem per aquí gravant, ho va dir per Twitter. Veieu la locura que hi ha allà? Anem a unir-nos a la festa, no? A veure...
diem què és això? El ninot indultat. Pensem, si no, ara ho preguntem. No sé, però si tots se porten allà com un nino, sembla com una processó. Perquè per allí n'hi ha més ninots. Ja, però jo no entenc que si està indultat vol dir que no es crema. No es crema. Però no indulten un de totes les falles, no un de cada falla. De cada categoria. Però quantes categories hi ha? Jo què sé. Bueno, ja hem averiguat que era tota aquesta locura divertida. Era que aquí hi havia el museu de l'Inot Indultat, o sigui, que uns dies abans que muntin la falla, cada falla tria un ninot i el porta aquí a l'exposició, llavors un jurat tria quin ninot de tots indulten. Llavors avui què ha passat? Avui han vingut totes les colles de les falles a buscar el seu ninot i estaven sortint en processions superdivertit, tots borratxíssims. Era molt divertit. Avui el ninot el porten a la falla perquè estigui completa, el ninot indultat que no cremaran. Si quan vagin a cremar la falla el trauran. En veritat, nosaltres no veníem aquí a això, veníem a passejar, a veure el Gulliver i a de pas on està al costat la ciutat de les Ciències i les Arts i ens hem trobat amb aquesta fiestassa. Encara surten, és que n'hi ha 300 o així. Ahir teníem un dubte, que era com poden cremar les falles al mig d'aquestes places tan a prop de les cases. En plan, les cases acabaran, per molta aigua que tirin, negres del fum. Aquí les noies que són viatgeres m'han explicat que moltes cases, aquí es veu, per exemple, aquí dalt, això, tiren un toldo ignífug que fa que no arribi, suposo que el fum, i l'hagin de pintar cada any la façana. Una locura! Aquí al mig estan els petards. Queda 1 hora i mitja. Estem al centre del Carme de Cultura Contemporània, crec que es diu. I està guai, és com un antic claustre. Estan reformant i fan exposicions de cultura contemporània. Estem a la Mare de Déu dels Desemparats. Bueno, total, que rodona. O sigui, no és una església de planta de creu. Bueno, no està mal tampoc això d'aquí dalt. Entre la Basílica dels Desemparats i la catedral tenim un pont del bisbe també. Bueno, no sé com es diu, no? Però ja m'enteneu, els de Barcelona. Hem sortit ara de Mare de Déu dels Desemparats i a veure, intentarem entrar en aquest museu, que és el Museu de l'Almoina. A veure què és. Crec que s'han de pagar 2 euros. I després intentarem anar a la catedral. És tipus el Born. Bueno, tot de ruïnes. Estem avorrides. Hem de decidir què fer. Però perquè no sabem, perquè ja ho hem fet tot. No perquè no sabíem què fer, és que ja ho hem fet tot. Llavors, estem aquí davant de la catedral, assegudes, mirant un mapa. A veure què fem. Ostres, aquí les falleres, super típic, i aquí, doncs a cop i volta estem a Tòquio. Pikachu, aquí, que ningú li fa ni cas. Ja podria ballar el ritme de la dolçaina, però no, ell no. Pikachu soso és. Estem davant de l'Ajuntament. Sembla en plan la classe alta passeant i tothom mirant i aplaudint. Perquè realment és que es passegen només, no fan res. En plan, mira el dinero que tengo que me comprar un traje. Estoy paseando. La Estació del Nord. Es veu que és l'estructura modernista més important de València.